primera temporada, que ha estat una temporada sonada, però la segona temporada no serà breu, serà una sèrie breu, i la segona temporada ve forta. La segona temporada ve forta i acaba bé. Comencem amb l'11 de setembre, que com deia la Pilar, el capítol 1, l'11 de setembre, té molta força aquest any. L'11 de setembre té molta força i hem de demostrar que aquí estem, tossudament alçats, malgrat tota la repressió que la Pilar acaba d'exposar. Aquí seguim, a tots els pobles, comarques, i estic aquí, ahir estava a Torroella, veig repetidors, perquè al fons vaig estar a Verges, que veig gent de Verges, de l'Escala, fa poc vaig estar també al meu poble, Sant Esteve de les Roures, i a tot arreu. És molt bo aquest poble. L'11 de setembre, perdó, comença la primera temporada. La temporada comença amb el discurs del president Quim Torra el 4 de setembre, que marcarà el perfil alt de la temporada. Anem a per totes, és el lema, és el resum. Després l'11, l'11 hem de rebentar la Diagonal. Després vindran commemoracions tristes, commemoracions el 16 de setembre, tindrem el 20 de setembre, l'1 d'octubre, d'octubre tornarem, el 3 no cal, no. L'1 d'octubre hem de tornar al lloc del crim, hem de tornar als col·legis i alguna cosa passarà. Vindran aniversaris dels empresonaments, els escrits d'acusació, començaran els judicis, bla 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 bla, les municipals de Sant Esteve de les Roures, les europees. Per tant, és un curs que ve molt carregat i hi haurà el momentum, i si tots seguim igual d'alçats, igual de ferms com estem ara, ens en sortirem. Amb una mica de sort no caldrà una tercera temporada. Hòstia, molt bé. Molt bé. Has vist com se crema? Sí, sí. Però us necessitarem. Perquè això va de veritat. Va de veritat. I a més ara ja sabem que un cop ho intentem i traiem la cara i proclamem la república i després diem anem en compte i fem marxa enrere, no serveix de res. Per tant, ja no ho farem. Jo crec que el Jaume us ha fet el relat amb molta precisió. Com diuen també allà a Los Madriles, viene un otoño caliente. Ve una tardor molt potent. Però ve una tardor molt potent perquè haurem de demostrar que tot el que han fet no ha servit per res, que no han defallit els presos, que estan forts els exiliats, que els hem vençut, si més no internacionalment, a nivell jurídic, que políticament tenim molt clar cap a on anem i que no aconseguiran destruir els nostres drets. Per tant, a partir de l'11 de setembre, a partir de la conferència del president Torra, que serà una conferència que marcarà el full de ruta, però que ja us anem avançant, la idea és fonamental. Aquest govern de la Generalitat ha de ser el govern que creï un segon moment republicà a Catalunya. Quan serà? No pot ser molt llarg, vull dir que això va... A partir d'aquí, l'11 de setembre ha de demostrar que el país no ha defallit, ens al contrari. A partir d'aquí, l'1 d'octubre és un dia molt important, no sabem exactament què passarà. No sabem si ocuparem el país, si l'aturarem, ja ho veurem, però l'hem de fer grossa. De fer important, vam ferir la nostra gent, vam pagar els nostres fills, els nostres marits, les nostres dones, els nostres pares, les nostres mares, ho recordarem. I també us he de dir que aviat es crearà el Consell de la República. El Consell de la República tindrà una gran importància, l'exili serà molt fort, en Puigdemont el sentireu molt i el sentireu també amb molta força, el veureu a més corre caminos per Europa, perquè clar, no es quedarà només a Bèlgica, només faltaria. El Jaume patirà, però ho ha de fer. Bueno, Llarena també patirà, que no sabrà si poner l'ordre o sacar-la. O farà allò tan bonic que va fer Dinamarca, és no pido l'ordre perquè este quiere que lo detenga. Por tanto, ale, ale, no lo detengo. En fi, escolteu. Mireu, d'alguna manera, el que jo crec des de la perspectiva estrictament política és que nosaltres hem quedat molt ferits perquè tenim gent que està patint.
Tenim la nostra gent a la presó que està patint, tenim la gent que està imputada que està patint, tenim el nostre exili que està patint. Aquí hi ha dolor, dolor de famílies, dolor de fills, dolor de pares, dolor de parelles, hi ha dolor d'amics que patim i que sobretot quan els anem a veure, només faltaria. Però ells també estan ferits. Tenen la monarquia més desprestigiada que mai. Ja tenen una imatge internacional pitjor del que s'haurien imaginat mai. Tenen el sistema judicial totalment trinxat i a més denostat internacionalment. No saben què fer amb la gent que tenim a l'exili perquè no saben a on trobar un forat per poder-los detenir. Tenen els partits polítics estressats. Està aixecant-se certament el feixisme. Feixisme a Catalunya i el feixisme també a Espanya. I s'estan radicalitzant els dos partits més a la dreta. Bueno, amb una cursa divertidíssima. Jo tinc crispetes cada dia veient el Casado i el Rivera a veure com es barallen els clons aquests, a veure com es treuen la pell, no? Però el que vull dir és que vam arribar en aquest punt que teníem la unitat del relat públic, la unitat política, la unitat de les institucions, la bona imatge a Espanya, el no sé què. Ara estem en aquesta segona etapa, en aquesta segona temporada que li roben al Jaume com a concepte. En aquesta segona temporada en la qual les seves institucions estan molt ferides, estan en qüestió, el món ha vist com arribaven a fer barbaritats, o us creieu que les imatges de les porres van agradar poc o molt a les democràcies europees? Han vist com han fet barbaritats jurídiques i sobretot veuen que aquest poble persisteix. Com em deia una vegada un diputat anglès, l'advocat de la Ponsatí, que va venir un dia al fax, a l'Amer, que és un tipus espectacular, em deia, si persistiu, sou invencibles.